qualsevol premi que el que fa és fomentar la lectura i fomentar el valencià, jo crec que són premis absolutament necessaris. És necessari invertir en el foment de la lectura, perquè no és una qüestió que ha de córrer només a càrrec de les institucions privades. En el cas nostre, en el cas dels valencians, més encara, perquè tenim una llengua que ha avançat molt en els últims anys, però encara té que avançar molt més. Tenim un dèficit lector important en la nostra llengua i el que cal és incentivar, promocionar, fer actuacions que afavorisquen que la gent pegui el pas de començar a llegir en valencià. Jo crec que heu encertat en els premiats. Em sembla molt interessant la trajectòria de Mercè Viana, perquè pensant que és una dona que de xiqueta va patir la rigidesa de l'escola del franquisme i que després decideix estudiar i lluitar per modificar els models educatius i sobretot bevent directament dels pedagogs més grans europeus del segle XX. Si a més afegim que ella, en adonar-se que no n'hi ha literatura infantil per a treballar amb els xiquets, decidís escriure'n i contribuir a una llarga llista molt extensa, variada i premiada de títols, considero que és un premi molt merescut. És una pedagoga i és una escriptora. Ajunta dos elements fonamentals en el que ha sigut la promoció i la defensa de la nostra llengua en aquests anys. És una persona que té una llarguíssima trajectòria tant des del camp de la didàctica com des del camp de la creació literària. I a més és una persona que transmet entusiasme i emoció i ganes de viure en la nostra llengua. Respecte al Premi al Col·legi Mas d'Escoto, també considero que és un premi molt merescut perquè cal donar suport a programes educatius compromesos amb la llengua i amb el foment de la lectura. El Mas d'Escoto és una de les escoles capdavanteres de l'ensenyament en la nostra llengua, de les primeres que encetà el camp de Túria l'ensenyament en valencià i, a més, amb unes propostes de foment lector realment impressionants al llarg de quasi els 30 anys que porta el Mas d'Escoto fent ensenyament en valencià. Crec que, a més, quan s'està reconeixent el Mas d'Escoto, s'està premiant una escola pública, s'està premiant tal com és aquesta escola. S'està premiant la tasca fantàstica i increïble que fan els mestres en favor de la nostra llengua i de la nostra literatura i de la nostra cultura.